Bé, si vols tornar-ho a fer, perquè n'ha fallat una, però en principi Déu-n'hi-do el bé que ho ha fet el gos. Que passa que se li ha escapat una ovella, aviam si... Com que és un gos que ho fa prou bé ràpid, si vol tornar-ho a provar, tindrà més bona puntuació. Molt bé, ara sí que anem rodó. Vinga, temps. Ara l'Armand amb